parada? Mataró. Correspondència, línia 1 de Rodalies. Final de trajecte. Próxima parada? Mataró. Correspondencia con línea 1 de cercanías. Final de trayecto. Propera parada. Mataró Nord. Próxima parada. Mataró Nord. Propera parada. Argentó. Próxima parada. Argentó. Propera parada. La Roca del Vallès. Próxima parada. La Roca del Vallès. Propera parada. Granollers Centre. Correspondència amb línia 2 i 8 de Rodalies. I serveis regionals. Pròxima parada. Granollers Centre. Correspondència con línies 2 i 8 de cercanías. I servicis regionals. Propera parada. Montmeló. Correspondència amb línies 2 i 8 de Rodalí. Pròxima parada. Montmeló. Correspondència con línies 2 i 8 de cercanía. Propera parada. Parets del Vallès. Correspondència amb línia 3 de Rodalies. Pròxima parada. Parets del Vallès. Correspondència con línia 3 de cercanías. Propera parada. Santa Perpètua de Mogoda, Riera de Caldes. Correspondència amb línia 8 de Rodalies. Pròxima parada. Santa Perpètua de Mogoda, Riera de Caldes. Correspondència con línia 8 de cercanías. Propera parada. Santiga. Pròxima parada. Santiga. Propera parada. Cantobet. Pròxima parada. Cantobet. Propera parada. Cervera. Correspondència amb línia 4 de Rodalies. Pròxima parada. Cervera. Correspondència con línia 4 de cercanías. Propera parada. Sabadell Centre. Correspondència amb línia 4 de Rodalies.
Próxima parada. Serradell 7. Correspondencia con línea 4 de cercanías. Propera parada. Serradell 4. Correspondència amb línia 4 de Rodalies i Ferrocarrils de la Generalitat. Pròxima parada. Serradell Famosa. Correspondència con línia 4 de Cercanías i Ferrocarrils de la Generalitat. Propera parada. Terrassa 6. Correspondència amb línia 4 de Rodalies. Pròxima parada. Terrassa 6. Correspondència con línia 4 de Cercanías. Propera parada. Terrassa, estació del Nord. Correspondència amb línia 4 de Rodalies i Ferrocarrils de la Generalitat. Pròxima parada. Terrassa, estació del Nord. Correspondència con línia 4 de Cercanías i Ferrocarrils de la Generalitat. Propera parada. Sant Miquel de Fontelles, Herba de Valls. Correspondència amb línia 4 de Rodalies. Pròxima parada. Sant Miquel de Fontelles, Herba de Valls. Correspondencia con línea 4 de cercanías. Propera parada. Via de Cavalls Sud. Próxima parada. Via de Cavalls Sud. Propera parada. Esparreguera. Pròxima parada. Esparreguera. Propera parada. Abrera Centre. Pròxima parada. Abrera Centre. Propera parada. Martorell Polígon. Correspondència amb Ferrocarrils de la Generalitat. Pròxima parada. Martorell Polígon. Correspondència con Ferrocarrils de la Generalitat. Propera parada. Martorell Oest. Correspondència amb línia 4 de Rodalies. Pròxima parada. Martorell Oest. Correspondència con línia 4 de cercanías. Propera parada. Rialí. Correspondència amb línia 4 de Rodalies. Pròxima parada. Rialí. Correspondència con línia 4 de cercanías. Propera parada. Sant Sadurní d'Anoia. Correspondència amb línia 4
Ferrocarril. Próxima parada, Sant Sadurní d'Anoia. Correspondencia con línea 4 de cercanías. Propera parada, Lavern Subirats. Correspondencia amb línea 4 de Rodalies. Próxima parada, Lavern Subirats. Correspondencia con línea 4 de cercanías. Propera parada, La Granada. Correspondencia amb línia 4 de Rodalies. Pròxima parada, La Granada. Correspondencia con línia 4 de cercanías. Propera parada, Vilafranca del Penedès. Correspondencia amb línia 4 de Rodalies. Pròxima parada, Vilafranca del Penedès. Correspondencia con línia 4 de cercanías. Propera parada, Canyelles. Pròxima parada, Canyelles. Propera parada, Sant Pere de Ribes. Pròxima parada, Sant Pere de Ribes. Propera parada, Garraf Park and Ride. Pròxima parada, Garraf Park and Ride. Propera parada, Vilanova Est. Pròxima parada, Vilanova Est. Propera parada, Vilanova Centre. Pròxima parada, Vilanova Centre. Propera parada, Vilanova i la Geltrú. Correspondència línia 2 de Rodalies i serveis regionals. Final de trajecte. Pròxima parada, Vilanova i la Geltrú. Correspondència con línia 2 de Geltrú i serveis regionals.